Casanes amb el sac en polir, sona música italiana, hi ha cadires de colors, al voltant de cada taula algú demana el millor vi de la carta, i el veure el primer flor semblava com la punta d'una espasa, una veu que no esperava. Diria que eres tu, unes taules més enrere, sumant amb algú que no conec, juraria que eres tu. Parlàvem de la feina i reiem amb aquest algú que no conec, que és tan estrany, és tan escur. No posa girar el cap, no vull que siguis tu. I noto que els amics allarguen la conversa i parlen de l'estiu. I no sé què de Formentera, jo només sento una veu que em desespera. Recordo que eres tu, una foto en blanc i negre